Fira Activa't, activitats que fan justícia. Fira Activa't és un espai on podràs conèixer, compartir, intercanviar experiències i participar en les activitats i bones pràctiques que duen a terme els professionals de l'àmbit de l'execució penal a Catalunya i que treballen per la reinserció, rehabilitació i recuperació de les persones ateses. Al llarg de dues jornades trobaràs activitats de tota mena que es desenvolupen en la quotidianitat dels centres, serveis i entitats vinculats al Departament de Justícia. Les activitats s'agruparan segons el seu àmbit: serveis penitenciaris, justícia juvenil, mesures penals alternatives i atenció a la víctima. Organitzades en 5 eixos temàtics: solidaritat, creixement personal, perspectiva de gènere, tecnologies de la informació i la comunicació i millora de la convivència. I amb diferents formats com tallers participatius, píndoles informatives, speakers corners, exposicions permanents i una conferència que permetran conèixer els processos de millora i d'innovació pels que aposta el Departament de Justícia. Fira Activa't, dirigida prioritàriament als professionals de la justícia i entitats col·laboradores, s'obre també a tots aquells professionals que col·laboren amb el Departament: serveis socials, salut, ensenyament, tercer sector i el professorat i alumnat dels estudis universitaris vinculats al món de l'execució penal. Fira Activa't, activitats que fan justícia.